Felicidades, Caja Rural Valencia, entre amigos. Hola, bona nit. Avui hem tingut un dia dominat pels núvols, amb ruixats que han afectat a moltes comarques i que en general han sigut dispersos i d'intensitat entre dèbil i moderada. En les imatges infrarroges del satèl·lit Meteosat veurem com les masses nuvoloses entraven del sud-oest peninsular i anaven en direcció nord-est i formaven com una línia d'inestabilitat, així la veiem, que a hores d'ara i a poc s'està anant cap a l'interior de la Mediterrània. Si repassem alguns dels valors de precipitació caigudes avui, comprovarem que han sigut molt importants. A l'interior de Serrans destacar, per exemple, 7 litres per metre quadrat de Tuejar o 6 d'Higueruelas. A Caudete de les Fuentes han registrat 6,6. A la zona de l'Horta, 7 litres s'han registrat a Puçol o 4 a Quart de Poblet. Altres valors cap a l'interior, 5,6 al Puente, 5 a Demuz o 4,6 a la zona de Llora. Destacar també que una tronada puntual ha deixat en 5 minuts i barrejat una miqueta de pedra 4,5 litres a la zona de Crevillent o 4 litres per metre quadrat a la zona de la Vila Lloiosa. I bé, si repassem també les temperatures màximes, comprovarem com han baixat una miqueta respecte a ahir i en general han quedat entre els 10 i els 15 graus i tan sols han superat els 15 graus cap a la zona sud d'Alacant. I quina és la previsió per a les pròximes hores? Veiem el mapa isobàric previst per demà de nit. El que comprovarem és que aquest front de núvols que veiem en les imatges infrarroges anirà cap a la zona d'Itàlia i en tenim un altre que ens afectarà a partir de la vesprada, amb una miqueta també d'augment d'intensitat del seu vent, però amb inestabilitat que ens afectaria a partir de la nit de demà. Amb aquesta evolució d'acord amb el Centre Meteorològic de València, esta nit un oratge variable, encara la possibilitat d'algun ruixat principalment a les zones interiors i dèbil, i amb un vent que començarà a augmentar la seva intensitat del sud-oest, principalment cap a la meitat sud. Demà, el dia de Nadal, tindrem un dia variable, rebolicat en general, amb més sol a les hores centrals del dia, però de vesprada arribarà aquest front, nuvolositat més compacta i possibilitat d'algun ruixat dèbil que començaria per l'interior i a últimes hores del dia podria afectar a punts del litoral. Atenció també al vent, perquè augmentarà la seva intensitat, bufarà de ponent i de sud-oest moderat amb intervals forts a la meitat sud, a la zona d'Alacant. I els següents dies de la setmana, dimarts encara un oratge variable, atenció al vent perquè continuaria bufant de ponent moderat a fort i a partir de dimecres sí que ja lluiria més el sol, el vent aniria girant a mestral i les temperatures tindrien una lleugera tendència a baixar. I bé, seguir acabaren amb unes imatges nadalenques de la zona del sistema central de la península Ibèrica. Avui ho farem amb unes imatges de la zona del Pirineu Oriental. Amb aquestes imatges, tots els que fem aquest espai, volem desitjar-los unes bones festes i un bon Nadal. Felicidades, Caja Rural Valencia, entre amigos.